Cada any, els escoltes i guies d'arreu del món comencen a treballar en el seu projecte més internacional, la distribució de la llum de la pau a tots els països participants. Unes setmanes abans de Nadal, a Viena, es reparteix la llum a totes les delegacions assistents perquè la facin arribar als seus respectius països amb un missatge de pau, amor i esperança. L'activitat de la llum de la pau neix a Àustria, a Viena, des de fa molts anys, però des de més o menys el 1990 hi va haver un conveni amb el moviment Escolta i a partir d'allà es va començar a fer una tasca on un fiet o una fieta de Viena o d'Àustria, que forma part del moviment Escolta, anava o va fins a la cova de Betlem a recollir la llum i dur-la fins a Viena, on després hi ha representacions d'escoltes de tot el món per dur-les fins a cada una de les seves poblacions, ciutats i entitats. Què passa? Que actualment tenim un conflicte, ja ho sabeu, allà on hi ha la cova i sempre hi ha el dubte aquest de que s'hi pugui arribar o no. L'any passat hi va haver una petita escletxa que va poder a través d'un periodista arribar, però enguany de moment no ho sabem perquè el conflicte està més agreujat que mai. Però sí que la flama arribarà a Valladolid aquests propers dies. El sentit de la llum de la pau de Betlem és el compromís, com a escoltes i com a cristians, de continuar escampant la llum de Jesús perquè no s'apagui mai. Després de l'acte de Sant Climent, que serà, com deien, dissabte a les 4:30, dissabte 21, a cada agrupament després, amb la llàntia que té encesa, reparteix allà on pot, fins allà on pot. Repartim a comunitats, repartim a monestirs, repartim a parròquies, repartim a malalts, repartim a tots aquells qui vulguin venir també particularment en aquest acte de la llum i a tots aquells que cada agrupament pugui organitzar. Perquè la intenció, com deien abans, és que el màxim de gent pugui fer present aquesta llum que vol ser senyal de pau i senyal de germanor entre tots. És un acte obert en el que volem que hi participi com més gent millor, no només els agrupaments ni les comunitats, sinó també la gent que vulgui venir, la societat civil, a tothom qui vulgui estar convidat. Sant Climent a les 4:30, dissabte 21. En la celebració que es fa cada any, es reparteix la llum, primer a cada agrupament i parròquia, i llavors a tots els presents a la celebració, amb unes espelmes que cadascú s'emporta a casa seva per així poder-la repartir a tothom.